Què tal? Benvinguts, senyores, senyors. Això és Canal Terrassa, això és el debat obert, aquest programa que els acompanya un cop al mes després de la celebració de l'habitual ple municipal ordinari de l'Ajuntament de Terrassa, sempre intentant comentar amb els nostres convidats alguns dels temes més destacats d'aquesta sessió plenària. Els nostres convidats, que són els representants polítics de l'Ajuntament de Terrassa, amb els portaveus i també amb alguns regidors o tinents d'alcalde. Anem ja per feina, saludant els nostres convidats d'avui. En primer lloc, l'equip de govern, el representant de Tot per Terrassa, el tinent d'alcalde, el senyor Noel Duque. Senyor Duque, què tal? Hola, bona nit. Bona nit. Gràcies. A l'oposició, a la meva esquerra, a la dreta de les seves pantalles, tenim l'Alfredo Vega. Senyor Vega, bona nit. Bona nit. És el portaveu del grup municipal socialista. L'alcaldable d'Esquerra Republicana de Catalunya, Ona Martínez. Què tal? Benvinguda. Gràcies, bona nit. També saludem a l'oposició, en aquest cas, Isabel Martínez, que és regidora i alcaldable pel grup municipal de Ciutadans. Senyora Martínez, bona nit. Hola, bona nit. I en darrer terme, la Meritxell Lluís, que és regidora i alhora també alcaldable de Junts per Terrassa. Senyora Lluís, Meritxell, bona nit. Molt bona nit. Hem tingut un ple municipal ordinari del passat mes d'octubre i també un ple d'ordenances fa tot just res, la setmana passada, divendres de la setmana passada, per la qual cosa avui intentarem abordar alguns dels temes d'aquest ple extraordinari i també del ple ordinari. D'entrada de l'extraordinari, l'Ajuntament aprovava les ordenances fiscals per al 2023 amb els vots a favor de l'equip de govern. L'executiu ha decidit congelar les taxes i els impostos per tercer any consecutiu per no influir negativament en les economies dels ciutadans i també de les empreses. No augmenta la pressió fiscal, però s'introdueixen algunes modificacions, per exemple, en alguns rebuts. Canvis substancials que afecten les bonificacions per a la instal·lació de plaques fotovoltaiques, que tindran nous topalls, i també abordarem en aquest mateix debat obert la interpretació política de les xifres que generava també aquest debat del ple de l'Ajuntament. Finalment, en aquest ple d'ordenances, Tot per Terrassa i Esquerra Republicana votaven a favor del dictamen, PSC i Junts per Terrassa s'abstenien, mentre que Ciutadans votava en contra. Anem a pams per donar a entendre i donar a conèixer a la nostra audiència doncs, com va anar aquest ple d'ordenances, si a grans, de forma àmplia, la seva postura, el seu vot a favor, la seva, de fet, proposta, l'equip de govern es va quedar sol, votant amb Esquerra Republicana, aquest ple d'ordenances. Sí, bueno, nos quedamos solos, pero bueno, con una gran mayoría también, ¿no? Estic sol en el sentit de les dues formacions de l'equip de govern. Y con la abstención de la oposición. Bueno, nosotros simplemente lo que destacamos es eso, ¿no? Que se ha decidido congelar todos los impuestos y las tasas por un ejercicio de empatía hacia la ciudadanía. Son tiempos muy complicados en los hogares, también lo son en el ayuntamiento, yo creo que todos coincidiremos porque hay una serie de costes, tanto laborales como de suministros, que también nos están afectando muchísimo, pero no era el momento para nada de hacer ninguna subida ni hacer recaer sobre la ciudadanía este momento tan complicado que se está viviendo. Llevamos 3 años congelando impuestos y tasas y yo creo que bueno, podemos tener algún tipo de discordancia con la oposición, pero al final es muy difícil justificar que en momentos así y en momentos en los que, yendo de lo micro a lo macro, hay tantas fuerzas económicas que se están beneficiando de esta situación, que ellos tengan que hacerse cargo del momento que estamos viviendo con tantas situaciones que a nivel mundial nos están afectando, ¿no? Yendo a otro elemento también importante, vamos al tema del aplicativo nuevo que permitirá en el futuro que cada ciudadano decida cuándo y cuánto puede pagar las tasas y los impuestos que le corresponden, para facilitar a la ciudadanía estas gestiones que a veces son difíciles y pueden llegar en mal momento. Yo destacaría eso, ¿no? La empatía hacia la ciudadanía. Es cierto que la oposición, hay muchas cosas que no las ve como nosotros, pero con esa abstención muestra que tampoco estamos haciendo ninguna locura congelando los impuestos y las tasas en estos momentos. Con eso empezaría. Molt bé, doncs aquesta és la postura de part de l'equip de govern, de Tot per Terrassa. Des de l'oposició, la seva formació política, el grup municipal socialista, senyor Vega, s'abstenia en aquest dictamen. Sí, nosaltres crec que hi ha segurament dos elements a valorar. Per una banda, és evident, estem en el... i el ple era per aprovar o no les ordenances del 2023, un any.
però és veritat que són les darreres també d'un mandat i, per tant, nosaltres creiem que toca també fer una valoració de lo que ha estat el mandat. Per lo que és les de 2023, pues, com ho explicava el tinent d'alcalde, el senyor Duque, nosaltres compartim el fet de la congelació, més enllà de del que no es diu que és any electoral, però compartim que el moment, i precisament ara comentaré els ingressos, jo crec que el que toca és congelar i per això ens ven a tenir. Hi ha algunes particularitats, no? que segurament i en el debat allà el portaveu de Ciudadanos sí que el va comentar molt, també que és cert que podien afegir que, per exemple, l'impost de construccions i obres, és cert que la quota es manté la mateixa, el 4%, però és cert que el mòdul s'ha incrementat un 16% fa un parell de mesos. I només cal veure que realment aquest passa de 4 milions aproximadament d'ingressos a prop de 6. Vull dir, hi ha un increment. Bueno, això es pot dir que és congelació, però realment té un rendiment i és per això. I una altra qüestió també que va ser objecte del debat i que nosaltres vam presentar 3 esmenes i l'equip de govern també les va aprovar. Això també jo penso que són coses que a l'hora de definir el vot les tens en compte, i és les limitacions en les bonificacions del canvi de model energètic. És a dir, sobretot la instal·lació de plaques fotovoltaiques a nivell familiar, de residencial, es va quedar igual, però a nivell d'empreses van posar un topall per dalt que afecta sobretot a les grans empreses. Aquest nosaltres no vam proposar modificació, però és molt baix. Ja ho vam dir també en comissió informativa que ho haurien de pujar una mica més perquè hi ha ciutats que ja ho tenen més alt aquest 2022. I després hi havia un topall per baix per a aquelles autònoms i petites empreses. I aquí sí que pensàvem que era un element clau a l'hora de que aquestes empreses poguessin decidir si feien aquest canvi de model, que precisament és l'objectiu més important que hi ha en aquests moments i més urgent. I estem en uns dies que s'està debatent també a Egipte tot el tema del canvi climàtic. I nosaltres vam eliminar el topall per baix, que era pues, una subvenció de 71 euros per quilowatt, que allò pues, ho deixava i es va quedar només la segona. Per tant, crec que beneficia. Aquí nosaltres es vam abstenir i cal dir també que malgrat aquesta congelació el pressupost s'incrementa més de 14 milions. Vull dir, per el dinamisme econòmic i també sobretot per les aportacions de la resta d'administracions. Per tant, jo mai havia vist, a vegades ni empujant la pressió fiscal, que un pressupost tingués aquest increment. Això en quant a l'increment, en el que són, perdó, les propostes d'ordenances d'aquest 2023. Però és veritat que també, com deia, són les darreres del mandat. I nosaltres pensem que tocava fer una valoració en aquest sentit. I vull recordar que vam començar el mandat en el 2020, que van aprovar en 2019, que l'equip de govern va aprovar la pujada de l'IPC sobre pràcticament la totalitat d'impostos i taxes. En dues sessions va pujar el 5% de residus i va pujar el 5% de l'IBI. Nosaltres vam ser molt crítics perquè hi havia un acord de ple que precisament aquest acord de tots els grups del passat mandat, donat que s'havia aprovat la revisió catastral de no fer cap increment fins al 2021. I es va incrementar un 5%. I ens hem trobat que en el 21, 22 i 23, que encara està per aprovar el pressupost, però quan parlem de pressupost en referint a ordenances i pressupost, ens trobem també en els tres majors de la història d'aquest Ajuntament, en diferència. Són el molt de recursos. I la pregunta, segurament, la pregunta que crec que cal fer-se, què ha canviat, sobretot en un equip de govern que sempre deia que canviarien tot. Canviarien tot. Per començar, deien que canviarien també pressupostos i ordenances, cosa que no hem vist. Han fet les formulars de sempre. No sé si la llei d'hisendes locals ho permet, però ha sigut així. I què ha canviat? I jo sí, crec que cal tenir present, és veritat
que és de finals del 2021, el baròmetre municipal, però aquí sí que hi havia una valoració de la ciutadania. I els problemes, per exemple, residus i manteniment, que eren els principals problemes a finals del 2018, que era l'anterior baròmetre, continuaven i tenien una puntuació de dècimes, però més baixa. Hi havia també un tema que en el 2018 era un tema que no sortia com a residual en un 2,5, i ara sortia com el problema més important, que era la seguretat de la ciutat, que pràcticament pujava un 40%. I hi havia una altra pregunta que jo crec que també s'ha de destacar, i és que li preguntaven a la població quin era el projecte més important d'aquest equip de govern. Hi havia un 19, un 20%, era un 20 i un 19, aproximadament 19, com a alguna cosa, que no ho sabia, diu, no sé. I un altre 19, que eren les respostes més altes, que deia que no ho recordava. Vull dir, això diu molt d'on han anat aquestes... És un debat, sí. Vull dir, per vagi acabant ja i entrem... No, però vaig acabant en un paral·lel. Bueno, la pregunta que cal fer-se és si aquí no hi ha hagut una valoració, la població, perquè això és un baròmetre que, a més, és veritat que ens van donar participació, però que ho va passar a l'equip de govern. I la pregunta és, sí, va ser així, no em digui que no. La pregunta és, on han anat aquests diners? Doncs miri, jo li deia que aquest pressupost de 2023 creix aproximadament uns 14 milions. Li puc dir ara que 11 van a personal i aproximadament 2 i pico més, vull dir que 13 i pico d'aquests 14, aquests 2 i pico més aniran a pagar interessos. Perquè, entre altres coses, el deute de l'Ajuntament, no de les empreses, i són dades que va passar el director de serveis econòmics, els va passar a tots els grups de l'oposició. Ha crescut. El de l'Ajuntament ha passat dels 63 milions aproximadament, que va caure el 2020, va passar actualment a 68 i pico. Ha crescut. Per tant, els diners realment no s'han lluït allò que nosaltres creiem que en aquests increments s'havia d'haver lluït. Ona Martínez, des de l'equip de govern, vol respondre al senyor Vega? Bueno, sí, voldria explicar primer la nostra posició i després, clar, tindré molta feina a respondre al senyor Vega, que ha confós el debat del canal Terrassa amb el ple municipal. Ha fet una exposició aquí de 10 minuts i tenim... Una exposició de què em sembla... Sí, però més que llarga, diria jo. La gràcia és una mica poder deixar espai a tots perquè puguem parlar. Bé, intentaré anar ràpida perquè el company Duque ja ho ha explicat. Aquest any la decisió que es pren des de l'equip de govern és contenir la pressió fiscal i ho fem bàsicament perquè ens fem responsables de la situació que està vivint la nostra ciutadania i el nostre teixit productiu i decidim políticament no carregar-li la motxilla. I no és en cap cas perquè sigui un any electoral, perquè això ja ho venim fent i ja ho hem fet anteriorment. És perquè ens fem responsables d'una situació que ha enllaçat des de la pandèmia a una crisi energètica i de subministraments sense precedents i amb una guerra a Ucraïna que està tenint un impacte també en la nostra societat. Posar en valor també, com comentava el company, el nou gestor tributari, perquè ho farà més fàcil a la ciutadania, però també i sobretot perquè és avançar cap a una administració del segle XXI, transformant digitalment, per tant, l'administració, que en el fons vol dir posar-ho més fàcil a la gent. Dit això, el senyor Vega ha anat traient tot de qüestions, intentaré contestar-ne algunes. En primer lloc, què ha canviat? Doncs han canviat moltes coses. Jo ara li podria fer una exposició de 10 minuts enumerant moltes polítiques. No tenim temps. Podem enumerar moltes polítiques que hem fet des d'aquest equip municipal i des d'aquest govern, que en són moltes. Moltes. Vostè fa referència una altra vegada al baròmetre, que n'hem parlat moltes vegades, jo tampoc hi entraria, però a més el llegeix de la manera que vol, perquè la ciutadania, malgrat una situació molt complexa, va valorar molt positivament viure a Terrassa, va assegurar que la ciutat estava igual o millor i que, a més, de manera optimista, milloraria.
I a més, per exemple, poseu vostè l'exemple de la seguretat. La seguretat, perquè crec que és bo que la gent també ho sàpiga, és ara mateix el primer problema en moltíssims municipis, en moltíssims on governa el seu partit també. I aquí no era el primer. De fet, el primer era les preocupacions econòmiques i referents al treball i a l'atur. Aquest era el primer problema. Si sumava tot el que tenia a veure amb això, sí, era el primer problema. I en altres llocs és molt més problemàtica la seguretat. Evidentment hem de millorar i ens preocupa el que li preocupa a la gent i nosaltres estem treballant en aquesta línia. El senyor Vega assegurava també que ha incrementat el deute de l'Ajuntament. I això és fals. És fals i ja se li va explicar en el ple municipal i perquè repeteixi dues vegades una tergiversació de les dades no serà més veritat. Això és fals. Aquest mandat s'ha reduït en més de 5 milions d'euros el deute de l'Ajuntament i té les dades. Les dades es poden llegir de moltes maneres, però si vostè mira... Si vostè mira... No em digui que jo menteixo perquè són dades... No, home, però no pot dir... El deute del holding municipal ha disminuït més de 5 milions d'euros, i això és així. I les dades en global són clares i, per tant, no donen espai a llegir-les d'una o altra manera. I fa referència també, perquè és un mantra que sempre repeteix, a l'increment en la despesa del personal. No sé si ha dit 11 milions d'euros, ara ho dic de memòria. Però si el que ha fet aquest Ajuntament amb el personal són tres coses molt clares. Una reforma organitzativa que era imprescindible i que, de fet, va començar a treballar vostè des del mandat anterior i que nosaltres l'hem aplicat. Això és el que inverteix en personal aquest govern. Hem estabilitzat la plantilla per l'interinatge, perquè ens ho marcava la llei i també perquè ha sigut una aposta molt clara a l'hora de tirar-ho endavant. I, per últim, vostès, des del govern de l'Estat, han pactat un increment salarial dels treballadors públics, que no diem que ens sembli malament, al contrari, els treballadors estan patint també un increment de la vida, però que només pel 2023 ens suposa 4 milions i mig més en increment que hem d'assumir l'Ajuntament. I, en canvi, els impostos de l'Estat, la participació en els impostos de l'Estat que fan el pressupost municipal només és de 2 milions d'euros. Per tant, pot anar repetint que tenim més ingressos que mai, però és que tenim més despesa que mai. Tenim 10 milions més d'ingressos, però és que la despesa s'incrementa fins a 17 milions. I això passa per l'increment de subministraments, per l'increment dels materials, per l'incrementament dels tipus d'interès i per l'increment que vostès han decidit des de l'Estat i que no ajuden els municipis. Llavors, més enllà de fer els grans discursos, siguin també coherents, perquè l'Estat sí que està ingressant més que mai. De fet, les previsions més moderades parlen d'un 7% més. Ostres, doncs que ho reverteixin en els municipis, no? Que són els que estem més a prop de la gent i els que hem d'ajudar més a la gent i els que al final ho patim molt directament. Perquè l'increment que hi ha hagut en els ingressos ve sobretot perquè la Generalitat, a través del contracte de programa de serveis socials i dels diners per la gratuïtat del P2, ha fet una aposta que són diners finalistes i, per tant, no faci la trampa, perquè no els podem gastar en el que volem. Tot i així, els posem en valor, perquè gràcies a això es podran sustentar les polítiques socials que aquest govern municipal també hem prioritzat aquests anys. Molt bé, gràcies, senyora Martínez. Tornem de nou a l'oposició. Isabel Martínez, la seva formació, el grup municipal de Ciutadans, va votar en contra d'aquestes ordenances fiscals. Els motius, el seu raonament? Sí, bueno, Ciutadans va ser l'únic grup que va votar en contra i jo crec que per entendre o per interpretar la visió d'aquest ple d'ordenances municipals hem de tenir en compte quina visió té cada grup d'una administració pública, de com hauria de ser, de quines esmenes presenta i també quin problema pretenen solucionar aquestes esmenes i també ser coherents amb l'explicació que se'n fa a la ciutadania. En aquest cas, Esquerra Republicana o l'equip de govern sembla que creuen en administracions de gran tamany, no entrarem en tema de pressupostos, que ja tindrem ocasió, però de gran tamany, que recapten molt i que almenys Esquerra Republicana, sempre que ha tingut ocasió d'estar en govern, sempre ha apostat per pujar impostos, sempre hi ha hagut pujada d'impostos.
Quines són les conseqüències? Jo crec que és important no mirar solament aquest any en concret, sinó l'anàlisi d'aquests últims 4 anys que hi ha hagut aquest equip de govern. I la conseqüència és que el 2019 es va decidir fer un augment molt important d'impostos, per tant, el 2008 els terrassencs van viure un augment generalitzat d'impostos i bé, el 2021 és un any excepcional que per la pandèmia es prenen una sèrie de decisions, però el que ara es pretén vendre és que la ciutadania no se'ls pujarà els impostos. No? El concepte de congelar impostos ve lligat a que no se'ls pujaran. Però bé, si bé els tipus del gravamen dels impostos no es pugen en aquestes ordenances, sí que ho farà el rebut que rebran les famílies en general. Per tant, què proposàvem nosaltres, per exemple? Doncs dues esmenes molt concretes que volien una mica pal·liar aquest augment del rebut que tindran les famílies, no del tipus de gravamen, que no augmenta, però el rebut en si sí que ho farà. Per tant, en l'IBI, per exemple, doncs, tot i no pujar el tipus de gravamen, sí que el rebut pujarà per l'efecte de la revisió catastral del 2018. I en l'impost de llicències d'obres, un dels valors que s'utilitza per calcular aquest import final puja un 16%, que és el mòdul bàsic. Per tant, aquests valors fan que el rebut final sí que pugi. Per tant, la ciutadania rebrà una mica més de pressió fiscal en el rebut, que al final és el que veu la ciutadania, no quins imports concrets tenen els càlculs. Per tant, quina proposta fèiem des de Ciutadans? Doncs bé, una alternativa que creiem que era l'única alternativa en el ple de la setmana passada per impedir que els terrassencs notessin aquest augment de pressió fiscal aquest any, perquè els seus rebuts sí que pujaran. Per tant, bàsicament el que demanava més que el rebut de l'IBI, el tipus de gravamen es tornés al del 2019, és a dir, abans d'aquesta pujada per part, sobretot, d'Esquerra Republicana, quan van entrar al govern, i reduir també el tipus de gravamen de l'impost de llicències d'obres, també el tipus del 2019, que creiem que també beneficia tant a particulars com a l'activitat econòmica. Per tant, vam fer aquestes esmenes des de l'equip de govern, no es van acceptar, podem comprendre-ho, perquè, com he dit abans, són diferents visions de l'administració. Nosaltres creiem que una administració no ha de ser potser tan gran, sinó que ha de ser eficient amb els recursos que té. Per tant, si es va votar que no a les esmenes, que és el que va passar, doncs ho entenem, però de cara a la ciutadania se'ls haurà d'explicar, quan rebin els rebuts més alts, el motiu pel qual és així. Ens queda encara el darrer torn, en aquest cas de la representant de Junts per Terrassa, Meritxell Lluís, la seva participació en aquest ple d'ordenances, la seva formació política es va abstenir. Sí, ens vam abstenir i nosaltres vam començar així la intervenció i per tant també permetem que comenci així. I és que nosaltres som partidaris que hi hagi una pressió fiscal moderada, sobretot amb el context actual que estem, perquè això és un factor determinant per ajudar a l'economia productiva, per reactivar l'activitat econòmica, que al cap i a la fi reverteix en el benestar de les persones. I estem en una situació, i això es comentava abans, que cada cop més costa, hi ha moltes famílies terrassenques que els costa arribar a final de mes, i per tant no entendríem de cap manera que es plantegés un augment de la pressió fiscal, com diu l'equip de govern, a la motxilla o a les espatlles de la ciutadania. Per tant, en aquest sentit, nosaltres ho vam plantejar així, ens movíem amb més o menys suport, però també és determinant les esmenes que hi vam presentar. Nosaltres vam presentar tot un seguit d'esmenes que responien a iniciatives presentades en el ple pel grup municipal de Junts per Terrassa, aprovades per unanimitat, i això ens va determinar a fer una sèrie d'esmenes. Una d'elles, i me n'alegro que el senyor Duque ho hagués comentat, que era el sistema de pagament personalitzat, és una proposta de resolució de Junts per Terrassa, repeteixo, aprovada per unanimitat, del novembre del 2020, i tot i que, i això sí que ho vam dir i ho tornarem a dir, que lamentem que malgrat es va transaccionar amb l'equip de govern perquè es fes efectiu l'any 2022, doncs l'equip de govern ja ens ha dit que no serà efectiu fins al mandat proper. Esperem que les majories del proper mandat no facin trontollar aquest sistema, perquè creiem que és un sistema que pot ajudar a les famílies i a les empreses a planificar-se justament aquelles obligacions fiscals que tenen. No? I relacionat amb això, el que nosaltres plantejàvem com a esmena, en un cas va ser
aprovat, però amb l'altra no. D'una banda, que es comencés a explicar, quan es fa difusió del calendari fiscal, s'expliqués que aquesta mesura entrava en funcionament, i lligat a això, que és la part que l'equip de govern encara no entenem per què no van acceptar, és que nosaltres demanàvem que es donés una informació d'aquells tributs que s'havien pagat en els anys anteriors. En funció dels anys anteriors i la previsió del que s'havia de pagar el 2023, permetia a les famílies, i això fer-ho cada any, permet a les famílies organitzar-se i decidir lliurement si volen aquest sistema de pagament personalitzat, que pot ser mensual, bimenstrual o semestralment. Aquest seria un bloc. Per altra banda, i també relacionat amb una altra proposta de resolució de Junts per Terrassa del juny del 2021, també aprovada per unanimitat, que plantejava un problema que té tot el país, que és el problema amb el fibrociment, amb l'amiant, i en aquest, un dels punts que plantejava en aquest sentit era ampliar les bonificacions per l'impost de construccions, instal·lacions i obres d'aquelles obres que tinguin per objecte la retirada del fibro, de l'amiant, del fibrociment. En tot cas, aquesta sí que va ser, aquesta és una proposta que va ser aprovada. I després l'altra gran esmena que nosaltres vam presentar, i aquí és on ens va fer tenir un debat en el ple de diverses maneres de veure les coses, que és justament referent a les incentius fiscals per la instal·lació de plaques fotovoltaiques. El senyor Duque i la senyora Martínez explicaven el posicionament de l'equip de govern, el senyor Vega explicava una esmena en aquest sentit del seu grup municipal, i nosaltres, des del... o dues, perdó, sí, perquè fan referència a diversos... Per tant, són tres, és cert, perquè una afecta l'IBI, l'altra l'ICIO i l'altra l'IAE. En tot cas, nosaltres en presentàvem una que abarcava també els tres impostos, que justament el que volíem és eliminar aquests topalls que l'equip de govern posava a la instal·lació. No? I ho plantejàvem en termes de dir, escolteu, si creiem que és important fer la transició energètica, creiem que no estem encara en el moment òptim per començar a posar topalls. I això era un... vam tenir un debat, no es tracta ara de dir qui és més o menys, però en tot cas per nosaltres això era significatiu per no donar un vot favorable a les ordenances fiscals. Es va aprovar una cosa entre unes esmenes del PSC, que són un punt intermig, ni el que proposava l'equip de govern ni el que proposàvem nosaltres, i jo crec que ens vam quedar curts, senyor Vega, em sap greu, però ja sap que n'hem parlat molt sovint, i per tant això va decantar molt quin era el posicionament del grup municipal de Junts per Terrassa. I tot i no voler encetar el debat, és cert que quan parlem d'ordenances fiscals, encara que el debat no sigui conjunt en el pressupost, i no entraré les raons perquè això podria, ens donaria per 3 o 4 programes més, sí que és cert, i això ho fem des del nostre grup municipal, i és que no podem deixar de mirar, ni que sigui de passada, el pressupost. I en aquest sentit nosaltres els hi plantejàvem a l'equip de govern que discrepem, i ho veurem en el proper pressupost, discrepem de com gestionen els recursos fruit de l'esforç fiscal que estem demanant als terrassencs i les terrassenques. Sí. I per això vam fer aquesta abstenció, valorant la congelació, i acabo, si em permeten, valorant la congelació, però també amb elements en els quals hi discrepem. Si tenim temps, intentarem res, encara que sigui parlar dels pressupostos. Abans, però, senyor Duque, vostè ha anat prenent notes. Crec que vol respondre el senyor Vega. Sí, bueno, a todos en general. A todos en general. Bueno, más que nada intentaré que esto se parezca a un debate, porque es que si apalancamos la palabra y no la soltamos es difícil que esto se convierta en un debate. Yo simplemente seré breve, a pesar de que tengo también muchas cosas que decir. Creo que Ciudadanos y el PSC coinciden en algo que puede ser desinformación, que es decir, que el aumento de recursos responde al aumento de la presión fiscal. Eso no es así, ¿no? Entonces, el aumento de recursos hay que explicar a qué se debe, y se debe a un aumento de la actividad, y por eso aumentan los ingresos por explotación de impuestos propios. Eso es lo que yo he dicho. Vale, no, pero tiene que quedar muy claro, porque parece que no sube la presión fiscal, pero sí, van a pagar más, ¿no? Entonces, un momento.
Un momento que termine, señor Vega, por favor. Usted lleva muchos años en la casa, sabe mucho de este tema y entiendo que quiera saltar en cada momento, pero yo creo que hay que explicar las cosas bien, porque ¿a dónde va todo el dinero de incremento? Hombre, a ver, parece que estemos aquí ahora atando los perros con longanizas, ¿no? Cuando venimos de una crisis mundial, estamos inmersos en otra. Subidas salariales, algunas por proyectos, como ha comentado la compañera que inició este ayuntamiento en el mandato pasado, algunas por orden del Gobierno central, la inflación, la subida de los tipos de interés. Cuando una familia sufre por la subida de los tipos de interés, un ayuntamiento también sufre. Cuando suben los suministros, el ayuntamiento también sufre. Cuando tenemos una obra adjudicada y se tienen que recalcular los costes, el ayuntamiento también sufre. Entonces, parece que este dinero no sepamos a dónde va y usted lo sabe bien, porque en todas las reuniones se le explica y lo sabe sin que se lo expliquen. Por eso me sabe mal que a la ciudadanía le intentemos explicar lo que no es. Entonces, queda claro que el ayuntamiento tiene muchos más gastos y no tiene tantos ingresos como tiene el Gobierno central. Es la administración que menos recauda, que menos recursos tiene, y eso lo sabemos todos y todas. Si algún día quieren ser alcaldes o que su partido esté en la alcaldía, lo que no podemos hacer es poner el listón en un lugar al que no vamos a llegar. Entonces, vamos a ser todos conscientes de que no podemos decir cosas que no son. Yo creo que, y ahora ya para terminar, sí que me gustaría ir de lo micro a lo macro, porque la señora Martínez, y soy muy breve, ha comentado qué pensarán las familias, ¿no? A las familias les preocupa muchísimo los impuestos que les cobra su ayuntamiento, pero también le preocupa mucho que le estén robando con bienes básicos que necesitan para salir adelante. Entonces, hoy hablamos de ordenanzas, pero no podemos perder de vista que las familias están pagando unas facturas de la luz, unas facturas del gas brutales, que están pagando por la vivienda casi, en algunos casos, el 70% de lo que cobran. Hoy podemos quedarnos en lo micro y no mirar hacia arriba, pero estoy seguro de que a una familia le preocupa mucho más que las energéticas le estén robando o que los fondos buitres, los bancos, les estén robando por una vivienda o que los estén asfixiando. Y aquí todos tenemos que mirar un poco más arriba, porque en el debate de ordenanzas y en el debate de cómo los servicios del ayuntamiento están intentando capear lo que viene con directrices políticas, porque el 2023 va a ser muy duro. Por eso este año era muy importante hacer unas ordenanzas que no afectaran a la ciudadanía, pero que tampoco nos dejaran pues eso, en situación de tener que ser intervenidos, ¿no? Usted sabe que eso puede pasar. Si algo se hace mal, si no se hace con visión, pueden venir y te pueden intervenir, ¿no? O como mínimo controlar un poquito. Eso espero que nos lo pueda explicar también, ¿no? Y limitarte, ¿no? Limitarte el gasto. Entonces, a mí me gustaría que todos los partidos tuvieran su visión, que discrepemos todo lo que quieran, pero que sobre todo pensemos en la gente que hay en casa y que no se queden a pie cambiado sin entender nada. Y eso es faena de todos. Hagamos un poco de pedagogía también, porque han quedado cosas en el aire, preguntas del tipo, lo que importa es que la factura sube, expliquemos por qué sube, ¿no? O del tipo, ¿a dónde van estos 14 millones de incremento? La deja en el aire, y si yo, con el poco tiempo que tengo en comparación a usted, porque me gusta soltar la pelota, no le contesto a eso, la persona que está en casa se cree que hay 14 millones por ahí tirados. Y ya está, con esto termino. Señor Vega. No, mire, jo comparteixo moltes de les coses que de les reflexions que estem fent, però aquí estem per discutir unes ordenances de la nostra ciutat i que els responsables polítics són nosaltres i les famílies tenen molts problemes. I jo vull puntualitzar, perquè vostè diu, això no, escolti, això són dades que estan publicades en la web municipal i si hi ha alguna que està mal donada, digue-me que jo li demanaré disculpes. Però no digui que jo no dic xifres, que són xifres que estan publicades en la web de l'Ajuntament com a oficials i que les he viscut. Primera qüestió, la pandèmia que compartim va ser un moment molt difícil a nivell de vides humanes, a nivell de famílies, d'empreses i tal. Per a l'Ajuntament, a nivell econòmic, no dic, evidentment, va paralitzar l'activitat política, en això estic completament d'acord, però a nivell econòmic l'Ajuntament va acabar l'any, després de les bonificacions que van aprovar, en un superàvit de 4,5, que sumaven a 4 més que arrossegaven i que van poder disposar el 2021 perquè es van suspendre les regles fiscals. Segona qüestió, sobre personal, miri, jo no m'envio, jo això ho he vingut dient des que van començar a governar, i el que puc i el podem comprovar ara mateix,
han pujat els pressupostos i han pujat la despesa de personal. És normal, com a cada mandat. Miri, en el 15-19, en el 15-19 es va reduir el deute a 20 milions. Ara, si vostè mira... Perdó, ja... És el 15-19, perquè no sabem... 15-19? No, 2015-2019. Ah, no, però estava en personal i el que li volia dir era el següent. En el pressupost global, la despesa de personal en el 2019 era un 41%, 41 i escaig. En el 2023, que aprovem ara, les dades que ens han donat, si vostè fa la regla de 3 i el percentatge, incrementa la despesa de personal i incrementa el pressupost. És un 47%. S'ha incrementat 6 punts. I el que li deia, en el 2015-2009 no era així. Les aportacions de l'Estat. Miri, l'Estat que ha vingut fent aportacions insuficients. Jo no he tingut cap problema en votar a favor d'algunes esmenes dient que ajudin més als municipis, de sempre governant i en l'oposició. Per tant, no ho és jo. Però miri, el 2020 el PIB va caure un 10,5, que l'Estat no ha repercutit en les aportacions. El 2008 i el 2009 i 2010 encara està pagant l'Ajuntament una part de lo que ven haver de retornar. Aquí l'Estat no ha demanat res. En 2022 l'aportació de l'Estat va ser d'un increment del 10,9 i el 2023 s'incrementa un 4,9. Per tant, són xifres percentuals que estan situades en context. I el deute, mira, vostè em deia una cosa, jo ja li he dit, l'Ajuntament tenia de deute, entre 2015 i 2019 va disminuir 20 milions, més de 20 milions. Però en el 2019 tenia 64,983, 900.083 euros. L'Ajuntament, no les empreses, si vol també parlem d'empreses, però no tenim les dades encara, però si vol també. I en el 2022 la previsió que fan vostès és que acaben 68.300.002. Escolti, jo el que faig és una resta. I per tant, el deute de l'Ajuntament s'ha incrementat. I aquí no he volgut dir d'algunes empreses que van disminuint perquè tenen els seus pagaments funerària, a la que vostès, per exemple, l'han agafat diners perquè necessitava, però l'han agafat a l'Ajuntament, que no havia passat mai, ni en la crisi del 2008. Si vostè creu que jo en alguna d'aquestes coses estic mentint, m'ho ha de demostrar en dades. Però el que no pot dir és que vostè, no, que no li agradi el relat que jo faig i que vostè digui, mire, hi ha un moment d'inflació, ho puc entendre, hi ha un moment d'inflació que dificulta tot. Hi ha un increment energètic, evidentment, també ho entenc, ho puc entendre, però hi ha altres coses que a mi em generen molts dubtes i és el que has posat en xifres reals, no me les he inventat. Gràcies, gràcies, senyor Vega. Ona Martínez, que estava escoltant molt atentament el senyor Vega. Jo sempre escolto molt atentament a tothom. A mi ni em molesta ni em deixa de molestar el seu relat. El seu relat és seu i pot explicar-lo com vulgui. Jo el que dic és que vostè tergiversa la realitat i la tergiversa. I la tergiversa jo crec que es pot entendre molt clarament des del moment en què afirma, com va afirmar el darrer ple, que estem vivint un moment d'estabilitat econòmica. Perquè jo crec que totes les famílies i totes les persones, tots els tercencs i les tercenques, saben que no estem vivint un moment d'estabilitat econòmica. I la tergiversa en el moment en què afirma que si ens mirem només els pressupostos municipals, el moment és de bonança econòmica. Per què no? Per què no? És evident que no. Una cosa és que puguin incrementar els ingressos, i l'altre és que l'increment de la despesa i del que ha hagut d'afrontar l'Ajuntament, evidentment perquè és la nostra responsabilitat, perquè la nostra gent està patint, és més gran que mai. Per tant, per molt que incrementi els ingressos, no pot afirmar que estem en un moment de bonança econòmica, perquè tenim més despesa i més obligacions i hem d'ajudar més a la nostra gent que mai. Per tant, jo crec que retrata perfectament quin relat fa vostè i el fa interessadament perquè vol que li encaixi, però crec que és evident que no encaixa. Volia comentar també que tant el PSC com Ciutadans afirmen
que ha augmentat la pressió fiscal. Ciutadans diu que l'augmentem sempre perquè Esquerra Republicana som així de dolents i el PSC ha afirmat que el 2019 va incrementar la pressió fiscal. Això ho hem explicat per activa i per passiva. L'únic que va incrementar una mica va ser el 2019 i va incrementar perquè la seva gestió anterior va deixar un pla econòmic a l'Ajuntament que feia necessari incrementar una mica els ingressos perquè el pressupost fos gestionable. Vam heredar una gestió seva i vam haver de fer això. La resta, la senyora Martínez pot anar repetint que incrementem la pressió fiscal i que pugem els impostos, però no és veritat. Els vam congelar l'any passat i els tornem a congelar aquest any perquè entenem que no podem carregar les espatlles de la gent amb tot el que s'està vivint. I per últim, volia comentar també breument que posar de manifest que aquesta posició que té Ciutadans i que ha explicat molt bé la senyora Martínez és una posició, si em permeten, del tot hipòcrita. Perquè resulta que Ciutadans està a favor, i ja ho ha explicat, d'una administració que no sigui un monstre, que no sigui gran i que, per tant, entenc una administració que l'Ajuntament sigui una administració pública petita. Jo entenc que amb això deu voler dir carregar-se serveis públics. Perquè si vostè el que defensa és que és una rebaixa fiscal impossible, que suposaria 4 milions menys a l'Ajuntament, i després estic segura que en el ple de pressupostos defensaran que invertim a tot arreu, això només s'aguanta carregant-se serveis públics. I assumant-me la reflexió que feia el senyor Duque, espero que quan pensen tant en les butxaques de les famílies, pensant en els impostos, no? I amb aquesta visió populista, si m'ho permeten, dels impostos, perquè els impostos al final el que paguen són serveis públics, ja no sé que se'n vulgui carregar, són necessaris, espero que també pensin el mateix a l'hora de posicionar-se davant de l'IBEX 35, no? En qüestions com l'energia, en qüestions com l'habitatge, en qüestions essencials per als terrassencs i les terrassenques, i que, per tant, siguin capaços també de fer propostes davant dels grans oligopolis que són qui realment estan fent patir ara a les nostres famílies. I una última qüestió, una última frase. Si la posició de la senyora Martínez i de Ciutadans crec que és hipòcrita pel que acabo d'explicar, també crec que l'abstenció del PSC i de Junts en té una part, perquè vostès es van abstenir aquestes esmenes i aquesta rebaixa fiscal. Per tant, expliquin, quan després proposin que gastem més que mai, diguéssim, i que invertim en tot, com ho sustentarien. Molt bé, senyora Martínez, per al·lusions, crec que ha de respondre no només a la senyora Martínez, sinó també a algú més. Breument, jo crec que fa una estona que hem començat a parlar de números molt macro, molt grans, i potser qui ens segueixi s'ha perdut una mica, perquè ara mateix estàvem parlant de mesures concretes d'ordenances fiscals per l'any vinent. Jo crec que tots estem d'acord en que l'any vinent serà un any econòmicament molt complicat per tothom, per particulars, per empreses, que el cost de l'energia afectarà a tothom, que estarem molt preocupats per qualsevol detall que a casa nostra doncs, ens pugui fer arribar factures una mica més altes, perquè això passarà l'any vinent. Per tant, nosaltres creiem que era un moment per tenir un gest a les famílies i a les empreses en uns temps doncs, una mica d'incertesa i en què sabem que doncs, tot tindrà un cost més elevat. I evidentment, com deia el senyor Duque, hi ha temes macro com són el cost de l'energia, com és la falta d'habitatge de lloguer social, i això s'ha d'abordar. Però la setmana passada parlàvem concretament d'ordenances municipals i què podem fer des de l'Ajuntament i des dels grups municipals per evitar que aquestes despeses que en general rebrà el ciutadà l'any vinent doncs, tingui un gran efecte la seva capacitat econòmica. I, bueno, contestant a la senyora Martínez, jo no he dit que vostès pugin els impostos, he dit que els ciutadans rebran un rebut més alt en aquells rebuts municipals i, per tant, nosaltres presentàvem mesures concretes perquè aquest rebut que reben els ciutadans no sigui més elevat que l'any anterior. És a dir, jo no els he dit que vostès pugen els tipus de gravamen dels impostos. No, vostès els han congelat, però hi ha altres valors que fan que aquest rebut pugi. I, per tant, nosaltres proposàvem dues mesures molt concretes que creiem que faria doncs, evitar que els ciutadans notessin aquest increment monetari al final en el rebut dels impostos. Creiem que era una bona mesura, l'equip de govern no coincideix, doncs, bueno, és respectable, però era una de les mesures que proposàvem.
Gràcies, senyora Isabel Martínez. Meritxell Lluís, estem ja tancant el programa, vull dir que... Soc plenament conscient. Sí, una classe d'un minut. Sí, tindrem un darrer minut per tots, sí. En tot cas, si em permeten, intentaré utilitzar el temps que em dona. Que li correspon, sí. Sí. A veure, jo ho he dit abans, i continuo defensant el mateix. Nosaltres valoràvem aquesta congelació que es fa aquest any. També és cert, i això ho dèiem en el debat, que aquesta congelació no és nova, és cert, fa 3 anys que la fan, però el que sí que és nova és la situació en la que estem, perquè estem pitjor que fa un any. És a dir, la situació de les famílies costa molt més que no abans. Per tant, i això vam plantejar-ho, i jo continuo lligant-ho, ni que sigui de rasquillada, si em permet, al tema de pressupostos. I jo els deia, escolteu, nosaltres no veiem un retorn clar d'aquest esforç fiscal que es demanen els terrassencs i les terrassenques. I els deia en el debat, esperem que en el pressupost, que no el discutíem el divendres passat, però en tot cas, que quan discutim el pressupost, el que volem veure són unes polítiques socials que realment ajudin a que les famílies i les empreses, d'aquesta ciutat no quedin enrere. I això ho haurem de veure amb el pressupost. I això era el posicionament que vam estar defensant, que en tot cas hipòcrita no ho és, sincer crec que ho és, ens pot agradar més o no el posicionament, però en tot cas és el que creiem que ara tocava i per això vam fer aquesta abstenció, perquè creiem que no cal, o sigui, no és que no cal, és que no podríem suportar un augment de la pressió fiscal, i menys en aquests moments. No són les ordenances fiscals que ens agradaven. Allò que van modificar és allò que nosaltres vam presentar esmenes. És a dir, n'hem parlat molt concretament, però hi ha altres modificacions a les ordenances fiscals a les quals, i ho vam dir-ho en el debat, nosaltres ja estàvem d'acord. Hi havia altres modificacions de la redacció d'altres taxes i preus públics de la ciutat que estàvem d'acord. I els grups de l'oposició, en aquest cas el meu grup municipal, va presentar esmenes d'allò que no estava d'acord. Algunes es van aprovar i d'altres es van rebutjar. I per això és l'explicació de la nostra abstenció. Si no s'haguessin aprovat cap esmena i creguéssim que no era bo la congelació de les ordenances fiscals, doncs haguéssim votat que no. I si haguéssim estat d'acord amb tot el que proposava l'equip de govern, doncs haguéssim votat que sí. Però com que no és el cas, per això ens vam abstenir. Molt bé, l'equip de govern presentarà uns pressupostos per a l'any vinent de 225 milions d'euros. 225 milions d'euros. Aquests comptes s'hauran d'aprovar inicialment en un ple extraordinari que s'ha de celebrar el 30 de novembre. I en els propers dies, cada àrea presentarà detalladament els seus comptes amb un increment del 4,6%. Un 4,6% més en relació al present exercici. Darrer minut de programa, res, sisplau, siguin breus, perquè ens estem ja pràcticament passant. Darreres intervencions, tema ordenança, si vol afegir alguna cosa al teu pressupost, el senyor Duque. Sí, compliré con el minuto. Nada, ante esta especie de devorización de los impuestos, que son la clave para que tengamos una sociedad con un bienestar garantizado, y ante lo que decía el señor Vega y el PSC, que tenemos más ingresos que nunca, que esto nunca se había vivido. Lo que no se ha vivido nunca es tener una situación como la que hemos tenido, que es la pandemia, una guerra que ya podemos llamar mundial, una subida de costes en todo brutal, y que además el Gobierno central no proteja esos extraordinarios beneficios que tienen fondos buitre, empresas energéticas, y que estemos mirando hacia abajo cuando ustedes desde su partido pueden mirar hacia arriba y conseguir, por ejemplo, una ley de vivienda que nos iría de lujo para superar esta crisis. Ciudadanos dice que hay que bajar los impuestos, cueste lo que cueste, y Junts dice que gestionamos mal los recursos. Bueno, ante eso, nosotros, lo que decía, empatía hacia la ciudadanía y gestionar los recursos lo mejor que sepamos, repito, de la mano de los servicios, porque aquí la idea política significa mucho, pero la sabiduría que tienen los servicios y el ayuntamiento histórico, pues no podemos saltárnoslo, o sea, no es tan fácil. Y con eso terminaría, mi minuto. Senyor Vega. Sí, bé, jo crec que la millor manera, hi ha moltes maneres d'ajudar la ciutadania, però la nostra responsabilitat i la millor manera és gestionar bé i gestionar de manera eficient. Jo vaig dir que estaven en un moment de molta incertesa, que els auguris donaven que hi hauria una recessió, però que en aquests moments, i m'estava referint
a les dades del tercer trimestre, hi havia un creixement del 3,5%. Si vostè troba que la dada és dolenta, crec que sí, exceptuant el 2022 i 2021, i que les dades a Catalunya eren d'un 9,5% d'atur, que és una bona dada que no vivien des del 2007. Això és el que vaig dir. No faci vostè jocs de paraules dient que tergiverso, no. Estic dient això, i que el futur serà segurament ara, per qüestions de guerra, que jo puc coincidir perfectament, també per altres motius, però que serà un moment difícil. Però ja dic, jo estic d'acord que nosaltres la responsabilitat és donar resposta a les necessitats de la ciutat. I la primera resposta, que jo crec, com a mínim jo ho entenc que sí, és fer una bona gestió. I jo he dit coses aquí, escolti, que els poden agradar o no, però són números, són reals, són números que faciliten vostès i que els poden agradar o no, però són els que són. Se li ha acabat el minut, senyora Ana Martínez. Mira, si parlem de números, 4 milions d'euros de més en subministraments, 2,2 milions d'euros de més de la càrrega financera, 5,5 milions d'euros de més de l'increment de les retribucions salarials del 22-23. I després apostes, no, de consolidació de serveis de 3 milions d'euros o de 1,6 milions d'euros a la policia municipal. Tot plegat fa més de 17 milions d'euros de més de despesa. Quan vostè afirma, perquè ho ha afirmat en diverses ocasions, que estem en un moment de bons pressupostos, crec que aquestes dades parlen per si soles. Senyora Isabel Martínez. Sí, bé, només per comentar, no sempre més recursos és un servei més eficient. No sempre, en general sí, però per exemple el servei de neteja l'última vegada es va abocar moltíssims recursos i segueix sent un dels serveis pitjors valorats. Per tant, potser el que cal ara és un canvi d'estratègia i no únicament parlar de més recursos és igual a un millor servei, perquè no sempre és així. I únicament per tornar al tema d'ordenances, nosaltres hem votat en contra de les ordenances, però en aquest cas també l'equip de govern ha votat en contra d'unes mesures molt concretes per reduir els rebuts municipals aquest any. Ja per acabar, Meritxell Lluís. Sí, torno a la relació que hi ha directa d'aquell esforç fiscal que demanem als terrassencs, a les terrassenques, ha de tenir un impacte. I l'impacte el veurem quan tinguem tots els números i puguem debatre del pressupost. I jo els hi deia, i els hi repetirem sempre, és a dir, pretendre fer noves polítiques socials amb un impacte real, sense crear riquesa, no ens en sortirem, és insostenible. Per tant, aquell esforç fiscal, i això em referia quan parlava de la gestió dels recursos, és a dir, aquell esforç fiscal que demanem als terrassencs i a les terrassenques ha d'estar a l'alçada, o repeteix, ho tiro enrere, la gestió municipal d'aquells recursos que demanem als terrassencs i terrassenques via esforç fiscal han d'estar a l'alçada. I és el que simplement els hi demanem, i per això, quan parlem d'ordenances que en vam estar parlant, té una relació directa amb el pressupost. Com apliquem o quina és la proposta de l'equip de govern, en aquest cas, d'aplicar aquest esforç fiscal dels terrassencs i les terrassenques. I aquí és on ens hi trobaran en el debat, sumant en positiu, com sempre hem fet, però alhora discrepant en allò que discrepem i amb voluntat de sumar. I sobretot, tenim present que calen noves polítiques socials perquè estem en una situació que no és la mateixa, és a dir, congelació any rere any, però sense afegir-hi cap plus quan la situació ha empitjorat per moltes famílies i moltes empreses d'aquesta ciutat, no hi estem del tot d'acord i per això ens vam abstenir. Ho deixem aquí. Gràcies, senyores i senyors, per la seva participació, per la seva presència. Els emplacem per el proper mes, que serà el darrer debat obert d'aquest 2022. D'acord? Senyores i senyors, gràcies. Bona nit. Bona nit. I també gràcies als telespectadors de Canal Terrassa. Que vagi bé. Bona nit. Bona nit a tothom.